Acció, la primera de la lluita. Johan Cruyff. Avui ens retrobem novament amb la màgia del Dream Team. L'equip que ens va seduir amb el seu joc, el seu futbol espectacle, els seus gols i els seus títols. Donem la benvinguda als integrants del Dream Team i comencem pel seu capità, José Ramón Alexanco. Tota una assegurança sota els pals. Andoni Zubizarreta. Marcador implacable. Juan Carlos. És el nano. Li diuen Miquel Soler. És l'autor del gol més important de la història del Barça. L'heroi de Wembley, Ronald Koeman! Un central que es va estrenar en la Lliga marcant ni més ni menys que Diego Armando Maradona. Va arribar del Sevilla, Ricardo Serna! Té una esquerra de seda. És Richard Witschke. Richie Vichy. Al cor, l'ànima del Dream Team, José Mari Vaquero. La banda dreta era seva, John Andoni Goicoechea. Qui li va marcar el 5è gol al Madrid? Iván Iglesias. No hi ha un altre més llest que ell. I ha vingut des del Japó. Chiki Begiristain! El davanter dels gols impossibles. Julio Salinas! La València vestida de futbolista és Michael Laudrup. Geni, figura, caràcter indomable. Risto Stoichkov! Es va fracturar la tíbia fa poques setmanes. Camina en crosses, però no ha volgut faltar a aquesta cita. Eusebio Sacristán! Senyores i senyors,
el míster Johan Cruyff. Buenas noches a todos. Solo Dios sabe cuánto tiempo hemos tenido que esperar a este momento fantástico. En nombre de todos nosotros, el equipo y yo, solo queremos desear una cosa: disfrútate y hasta después del partido. Gracias.
El Dream Team s'acomiadarà amb la volta al camp dels campions.
hemos pasado todos una noche fantástica y para demostrar a todo el mundo que somos un club todos juntos, me gustaría si todo el mundo se levanta y canta el himno de Barcelona. Muchas gracias y hasta pronto. Gracias.